ja tenim així l'Arenal Sound, a partir de Maya comença, bueno, ja estan arribant la gent, i a partir de Maya Burrena serà un altre, no? Podrien ser un altre, com ja porta 5 anys sent un altre, però jo crec que serà un altre enguany en una miqueta més d'organització, una miqueta més de... Estem veient uns canvis que s'han fet, proposats de ja fa... des de l'any passat, però que s'han fet eixos i més per part de l'organització, i que creiem que després de la revisió de les forces de seguretat, dels bombers i tots els que ho han vist, que estan contents i han donat el vistiplau, pensem que serà un any un poc més tranquil en aquest aspecte. Enguany han avançat també les faenes de muntatge i fa que, per diferència de 3 vegades, demà quan comencin a entrar al Beach Club, inclús el recinte de concert ja estiga pràcticament també acabat. Sí, està pràcticament acabat, però això no impedeix que la gent pugui continuar entrant a la platja, la gent de Borriana, pel passadís que s'ha obert de 22 metres al costat de l'escenari, que estarà obert tots els dies, des de les 8 del matí a les 5 de la vesprada i, a més, en un horari allí posat a la porta. Molt bé, moltes gràcies.